En 10 mesos de l'entrada en vigor de la nova ordenança de mobilitat que prohibeix expressament a les motos aparcant voreres no autoritzades, l'Ajuntament ha imposat un total de 189 sancions i ha recaptat més de 12.000 euros, la majoria de les quals a l'illa de Vianants. Unes multes que oscil·len entre els 100 i els 200 euros depenent de la gravetat de la infracció. En aquest temps, l'Ajuntament ha creat noves places d'aparcament pels vehicles de dues rodes, especialment en espais senyalitzats pròxims a les estacions de tren de la Rambla i del passeig 22 de juliol. També s'han habilitat places pròximes als centres d'ensenyament i a la zona olímpica per a la pràctica esportiva. S'han fet places entre iguals on no hi caben cotxes, en càrrega i descàrrega de grans dimensions i amb voreres amples amb un mínim de 4 metres. També s'han habilitat aparcaments en semibateria en zones on la demanda és més alta i sempre que es compleixi amb la llei d'accessibilitat, tot per donar resposta a les demandes d'Amics Motos Terrassa, que es van manifestar en diverses ocasions per reclamar més places d'aparcament abans de la imposició de sancions. Des de l'entrada en vigor de la normativa a principis d'any i després d'una moratòria de 3 anys de l'ordenança, s'han creat unes 1.500 places d'aparcaments per a motos, que en total sumen unes 4.000 repartides per tota la ciutat. Habitualment circulen per Terrassa unes 23.000 motos.